Tiffany's, Malibu, Camel, Joy... Realment, la nit de Platja d'Aro era espectacular. Si David Guetta i Axel Ingrosso haguessin punxat fa 50 anys, segur que haguessin vingut aquí. Però què en queda de tot allò? Mira, saps què? Crec que m'enduré aquest quadre i ho aniré a preguntar a algú que en sap un niu. Hola, Xavier, què tal? Mira, per parlar, com que hem de parlar de les discoteques i l'època daurada de les discoteques de Platja d'Aro, he portat aquest quadre que tenim a la tele, que és una vella glòria que tenim penjada, però que retrata molt bé el que va ser Platja d'Aro en aquella època. Aquest quadre és dels anys 80 i surt una mica totes les discoteques mítiques que hi havia. I està molt xulo. És un quadre on es poden veure perfectament els logotips d'algunes de les discoteques clàssiques. Bueno, les que estan més en el centre... de la loca, o estan o estaven en el centre de la localitat. Això era Tiffany's, és una de les primeres discoteques en el sentit modern, segurament del sud d'Europa. És l'any 65, el mateix any que arriba aquí, que actuen els Beatles a Barcelona. Neix aquesta discoteca amb un concepte inèdit, en el sentit de que un espai tancat, amb una decoració molt relacionada amb la il·luminació, un espai en què el disc jockey comença a destacar com la figura de referència, no? Ara em sembla molt normal, però en aquell moment, generalment, en els guateques, el tio que posava els discos era el matat, no? Aquí no, aquí comença ja el disc jockey a ser una mica el que dirigeix la festa, no? Aquest quadre que dèiem és als anys 80, però això comença molt abans, com has dit, comença als anys 60. Ho retrates en aquest llibre, en Nits d'Aro, aquesta... època daurada de les discoteques de Platja d'Aro, com comença i per què comença aquí? Jo crec que comença sobretot perquè hi ha una sèrie d'emprenedors, molts d'ells vinguts de fora, que troba aquí un espai encara molt verge a molts nivells, no? Llavors ells veuen aquí l'oportunitat. Venia gent expressament, no és concretament a Platja d'Aro, venia gent directament a Tiffany's, no? I venien gent que feien molts quilòmetres per passar un cap de setmana aquí, perquè era realment era un punt de referència únic, no? Aquí van actuar en aquesta discoteca, especialment a Palladium, a Maddox i aquí també a Tiffany's, van actuar molts artistes nacionals i internacionals, vull dir, per dir alguna cosa, des de Julio Iglesias a Tingers After. Gent que actualment, més actuant en els grans festivals de la... molts d'ells en els grans festivals de la Costa Brava, no? Tot això ha evolucionat, perquè aquest model de discoteques, doncs arriba un moment que s'acaba, moltes d'aquestes discoteques de les que parlaves avui, per exemple, ja no hi són. Bueno, s'acaba perquè tot en aquest món s'acaba, però en el món de la nit tot és encara, jo crec, més efímer, no? Per definició, gairebé. Les discoteques tradicionals també feien una sèrie de funcions en el seu moment, en el moment del postfranquisme i la transició, que ara no cal, no? Eren gairebé entre centres cívics i espais de concerts. Quan parlem d'època daurada de les discoteques de Platja d'Aro, jo crec que la gent jove d'avui mateix, de l'any 2018, per ells la seva època daurada és ara. Actualment, clar, l'oferta lúdica és molt més diversa, molt més fragmentada, a tots els nivells, vull dir, hi ha molts més locals, a Platja d'Aro, doncs, bueno, continua havent-hi unes quantes discoteques, l'oferta de discoteques hi és, de les clàssiques només queda doncs, aquest edifici, ara amb un altre nom, queda el que havia estat l'edifici bueno, històric de Camel, la famosa piràmide, que ara des de fa uns anys rep el nom de Palladium, a Malibu encara funciona, i dels espais clàssics queda poca cosa més. Malibu segueix on era abans. Hola, Cristina. Hola. Abans dèiem que aquest local, Malibu, és un dels locals d'aquesta època efervescent de Platja d'Aro que encara hi és i que manté el mateix nom i està al mateix lloc. Quin és el secret per haver durat tants anys? Jo crec que el secret és tractar molt bé a la gent i entendre que treballem 365 dies i al final el que volem tots de dia i de nit és sentir-nos especials. Cada època té doncs, el seu estil. Avui en dia, el 2018, què és el que demana la gent?
Potser el que canvia més és la música, no? L'estil de música i la roba, potser. Però, bueno, i potser com ens relacionem entre nosaltres, no? Ara potser sí que s'ha de fomentar més la publicitat online o has de tenir més presència a les xarxes socials, però el que és aquí dins, al final, és el mateix. Doncs moltes gràcies, doncs, ja que hem vingut aquí a fer aquesta entrevista i mirar com era la nit de Platja d'Aro avui en dia, doncs ens quedarem a gaudir d'aquesta nit, com no.